Aprofitant la Fira de Sencelles, hem vingut aquí, a la plaça de Can Vil, on ens han trobat totes aquestes atletes que ens explicaran què fan per aquí. De bon sou? Som del Club Ibic Sespiga, Costitx, i hem vingut a la Fira. M'han dit que feis una mostra de volteo. Mai, me'n podeu explicar, o per qui no ho saben, què és això del volteo? Sí, volteo és fer figures, un conjunt de figures de damunt el cavall. Figures de quin tipus? De diferents tipus, de molta edat, molta baix. Vos aixecau a l'aire damunt el cavall, per exemple. Sí, i m'ho fan dretes, fan figures d'un damunt l'altre, totes soles. Mem, i això fa molt d'anys que ho fas, tu? Sí, jo ja fa 2 anys que mateix ho faig, sí. I me, no, me va agradar molt i sempre continuaré fent això. I entrenau molt de dies? Venim un divendres, bueno, cada divendres, 3 horetes, més o menys. Jo estic intrigada, mem, de que és això del volteo. Què trobeu si ara mos ho mostren? Ja ho tenim. Ara ben de prop veureu què és això del volteo. Ja la veus. I ara què faràs? Ara faré una bandera damunt dels teus ombros. Damunt dels meus ombros? Vinga, molt surt. Ells estan fent volteig, que és fer gimnàs i munt el cavall. Se comença com va ser tota l'equitació, hauria de ser totes les escoles hípiques que se fes això per començar, perquè porta equilibri, coordinació, confiança, seguretat, a part d'un valor d'amistat, de companyerisme, de col·laboració, que és molt important avui en dia. I més o manco, quin temps han d'entrenar per aconseguir fer aquestes figures? Mira, elles, quan no estan en moment de competició, venen a entrenar un pic 2 setmanes. I quan estem en temporada de competició, que ara començam, venen a fan 4 horetes a setmana bones. Com va, de bonet? Som de Muro, va bé, hem vingut un pont de Fira, hem vingut a veure el volteig, perquè tenim un ego aquí en el seu club, sabíem que fèiem l'espectacle i res, hem vingut a fer un pont de poble. Com I tu també fas volteig? No, jo també monto a cavall. Molt bé, què trobes d'aquestes nines? Bé, molt bé, elles crec que van a fer campionat de Balears, són bones nines, jo les conec més personalment i sé que s'impliquen bastant amb aquestes. M'han dit que varen fer campiones de Mallorca i de Balears. Sí, jo és la veritat que conec a Lourdes i han fet un parell de cosetes i van molt bé. Estan d'enhorabona. Estan d'enhorabona, estan a tope, és la veritat. Maria Àngels, m'han dit que no te'n perds una de competició de volteig. No, m'encanten, estan superbé. A més, és molt agradable veure aquestes nines, lo bé que ho fan, lo que s'esforcen i tenen un grupet entre elles estupendo. Jo vaig a totes les fires, m'agraden moltíssim. A més, tenen un cavall que és una passada i elles són molt agudes. Fas per aquí? Estic veient a la meva germana muntar a cavall. I tu també muntes? No. Te fa por? No. I do? Que no. No te fa ganes, eh? Més a jugar a futbol, tu. Sí. Veus, ja ho deia jo. I no te fa gens de por pujar tan amunt? No, gens. I quina és la figura que més t'agrada? Totes. Totes, quan hi ha una que se... Bé. S'estrella, quina t'agrada? S'estrella. S'estrella és la que més t'agrada més després... Matón de bones cavall, i estic un braç i les dues cames. No sé vosaltres, però jo això dels volteig m'ha encantat. A part, m'han dit que no fa falta ser cap nina, que hi ha mamàs i gent adulta que em fa. Així que res, me'n vaig a practicar. Au, vinga.